I un any després, aquí el tornem a tindre. La R3 al complert. Encara falta alguna soldadura a la via, per això anirà a pas de tortuga, però bueno, tot és començar. I aquí la tenim. Entrarà a 30 dins el túnel. Salutació del maquinista. I d'aquí 4 setmanes per aquí aniran ascent, dins del túnel, esclar. I això és tot des de la boca nord del túnel de Toses. Vaig a seguir gaudint d'aquestes contrades immillorables, extraordinàries. A reveure.